Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. El jugador del primer equip del Barça, l'ulleconenc Oriol Romeu, no s'ha volgut perdre el ball de mantons, un dels actes més tradicionals de la Festa Major. Romeu ha ballat al ritme del xim-xim vestit de pagès per l'Ajuntament, la Casa de la Cultura i la plaça de l'Església de Sant Lluc. Tot un orgull per a faldutes i falduts que han vist desfilar un dels seus esportistes de més alt nivell.